Gerard Quintana. Quin goig que feu. Esteu de foto, eh? Fantàstic. Una alegria estar aquí amb els NUR i amb tot aquest projecte de tot arreu. Desaprofitades, costums encerclades, costums arrelades i aromes a flor de pell i freqüència. Sona la paraula esperança, no hi ha excuses. Costums i cantonades, costums de peus a terra. Abandonades, costums que són negades, costums encadenades, costums amagades, costums i algun remei, costums i un pinzell, costums i molts papers, costums i no fan res. Gràcies, Gerard Quintana! Yeah!